Església de Sant Pere de Castellfollit del Boix. Situada damunt d'un petit turó al nord-est del nucli de Castellfollit, l'església de Sant Pere s'alça com un testimoni viu de gairebé 1.000 anys d'història. Aquest edifici, d'origen romànic, es va construir al segle XI i ha patit diverses modificacions al llarg dels segles XIII i XVII, que han anat transformant-ne la seva estructura i funció. Originalment es va concebre com una sola nau amb un ampli creuer, rematat per un absis central i dues absidioles laterals. Aquestes parts, que avui s'utilitzen com a capelles, conserven encara una rica decoració llombarda, arcuacions cegues, lesenes i finestres d'arc de mig punt, elements molt característics de l'arquitectura romànica. Amb el temps, l'edifici va créixer. Al segle XIII es va ampliar cap al sud, moment que es va construir una nova portalada. Tot i ser de finals del període romànic, conserva plenament el seu estil. 3 arcs de mig punt amb arquivoltes, sostingut per columnes amb capitells decorats amb motius vegetals. L'any 1633 es va canviar l'orientació de l'església. El creuer es convertí en la nova nau central i es construí una capella quadrada dedicada a Sant Pere a l'extrem oposat de la portalada. D'aquesta mateixa època és també el primer campanar, inicialment una espadanya que entre finals del segle XIX i inicis del segle XX es transformà en una torre amb coberta a 4 aigües. A la façana de ponent hi ha els 2 arcs de mig punt amb les campanes de bronze. És en aquesta façana on es conserva la inscripció de JB 1910.